Bé, bon dia a tots. Són les 9 i 2 minuts. Si us sembla, començarem en aquesta segona part de les jornades municipalistes que la Fundació Catalunya Europa ha organitzat per tal de contribuir al coneixement i al debat de la problemàtica i també de les potencialitats dels recursos locals en l'actual situació de crisi sanitària i social. En la nostra sessió d'ahir, com molts dels presents vàreu seguir, vàrem abordar el tema amb les aportacions de responsables molt destacats de l'administració local en l'àmbit metropolità de Barcelona. Dues alcaldesses de l'àmbit estricte de l'àrea metropolitana, l'alcaldessa de Santa Coloma, l'alcaldessa de Sant Boi de Llobregat, dos alcaldes de les ciutats aquelles que alguna vegada s'han anomenat ciutats madures o ciutats de l'arc metropolità de la regió metropolitana, l'alcalde de Martorell i l'alcalde de Granollers. Vàrem comptar també amb la presència molt destacada del regidor de presidència de l'Ajuntament de Barcelona. Plegats, els nostres ponents constataven tres qüestions. Primer, el baix percentatge de recursos públics que administren les administracions locals, amb la paradoxa que aquestes són, en canvi, les que es troben en primera línia a l'hora de cobrir les necessitats dels ciutadans. En segon lloc, que els problemes de suficiència crònics que pateixen les finances de les administracions locals s'hi afegeix ara, en la situació actual, la reducció dels ingressos derivada doncs, de la necessitat de condonar taxes, d'endarrerir cobraments, etcètera, etcètera, i en canvi l'increment de les necessitats de despesa òbvia deguda a l'increment de la demanda de serveis socials. Amb això, les administracions locals, que ja parteixen d'una situació delicada des del punt de vista de la suficiència dels recursos, aquell 11% sobre el total de la despesa pública total, es veuen encara avui dia molt més limitats. I per acabar d'agreujar la situació, veuen la seva capacitat d'endeutament molt limitada per les modificacions legislatives introduïdes a partir de la crisi econòmica de l'any 2008, com tots vosaltres sabeu. En tercer lloc, aquesta situació, però, té efectes molt diversos segons les condicions de partida dels municipis. Per què? Perquè no és només que els municipis tinguin ingressos proporcionalment limitat respecte a les altres administracions. No és només que hagin de fer front en les circumstàncies actuals a una situació particularment compromesa, sinó que, a més, la situació de partida de cada un dels municipis és diversa. D'on procedeix aquesta diversitat? Una diversitat que es tradueix en una molt alta diversitat de recursos per càpita de les diversos ajuntaments, essencialment de la combinació de tres factors. Quins són aquests tres factors? El primer... Disculpeu, algú té obert el micròfon i si els poguéssiu tancar tots us ho agrairíem. D'acord. Dic, d'on procedeix aquesta diversitat de la situació? Essencialment de la combinació de tres factors. El fet de que les nostres àrees urbanes tendeixen a integrar-se i, per tant, configuren una realitat metropolitana en la qual cada un dels municipis, no només hi ha cada un dels barris, sinó dels municipis, tendeix a veure's especialitzat en població d'un determinat nivell de renda. Aquesta població de cada nivell de renda és obvi que té diverses necessitats pel que fa als serveis socials i, a més, també amb les activitats que desenvolupa, amb la qualitat del seu habitatge, amb el seu nivell d'ingressos, té diverses possibilitats d'aportar a les finances públiques. I això porta a la paradoxa de que en una situació de metropolitanització, en la qual la metropolitanització s'acompanya de la fragmentació administrativa, nosaltres tenim que aquells que menys tenen es troben aplegats en els municipis que menys capacitat tenen de prestar els serveis socials que es precisen. La combinació d'aquests tres factors, és a dir,
el baix percentatge de recursos que administren els governs locals. Segon, la situació de crisi en la que ens trobem. I tres, aquests factors de fons, aquests factors estructurals en la dotació de recursos públics són els que incideixen, són els que configuren el mapa que ahir constatàvem en la nostra sessió. En la nostra jornada d'avui ens proposem d'aprofundir sobre alguns d'aquests aspectes. Quins? Aquells que ens semblen més de fons, és a dir, aquells que expliquen aquesta variació, aquesta diversitat en els recursos de les administracions locals. En particular, ens proposem de debatre sobre tres temes, sobre quins són les causes i quins són els efectes de la segregació residencial ara a escala metropolitana. Dos, com aquesta s'acompanya d'una diversa densitat institucional, és a dir, d'una diversa presència de l'administració sobre el territori. I tercera, també com aquesta s'acompanya d'una desigual distribució dels recursos. Voldríem fer-ho, volem fer-ho, no pas d'una manera unidireccional, sinó comptant amb tots els participants en aquesta jornada. Els participants són alguns més de 50, essencialment dirigents i tècnics de les administracions locals de l'àrea i la regió metropolitana, també càrrecs electes, també persones procedents, en termes generals, del tercer sector. Nosaltres us proposarem ara tot seguit de formar tres tallers per debatre cada una d'aquestes qüestions. I per dirigir aquests tallers tenim la fortuna de comptar amb tres experts de luxe. El taller sobre la segregació residencial i urbana l'encapçalarà Antoni López Gay. Antoni López Gay és un destacat investigador del Centre d'Estudis Demogràfics, és també professor de la Universitat Autònoma de Barcelona i ens proposa de debatre en el seu taller qüestions com podem definir la segregació residencial urbana, quines són les variables que hi incideixen, com es combina el fenomen de la segregació amb el fenomen de la metropolitanització, quina és la realitat de la segregació a la regió metropolitana, les tendències de futur, etc. Primer taller, doncs, el que dirigirà Antoni López. Segon taller el dirigirà Helena Cruz Gallac. Helena Cruz Gallac és doctora en Geografia, investigadora de l'Institut de Govern i Polítiques Públiques, amb una llarga trajectòria també d'investigadora i de professora. Ella ha investigat, junt amb altres companys de l'Institut de Govern i Polítiques Públiques, el tema de la densitat institucional, és a dir, de la presència de les administracions sobre el territori. I no només de la presència de les administracions, sinó també de la capacitat de la ciutadania d'organitzar-se, que, com sabem, varia segons el capital social amb el que la ciutadania compta. L'Helena ha treballat de manera destacada, per exemple, amb la confecció d'allò que vàrem anomenar en el seu moment el mapa de la innovació social a Catalunya. Què entenem per densitat institucional, què entenem per innovació social, quina és la distribució dels equipaments públics en l'àmbit metropolità barceloní, quina és la capacitat d'iniciativa de la ciutadania. I finalment, en Carles Donat, que és el director tècnic de l'Observatori Metropolità de l'Habitatge, aquesta institució que tan bona feina està fent en aquest moment per seguir les dinàmiques residencials en l'àmbit metropolità de Barcelona, ens parlarà estrictament de la distribució dels recursos, com definim recursos locals, les seves fonts principals, com es distribueixen els recursos municipals per càpita en l'àmbit metropolità Barcelona. Aquests són els tres temes, aquests són els tres directors de cada un dels seus dels tallers i la dinàmica anirà de la següent manera. Ara, tot seguit, d'acord amb les preferències que heu expressat els participants, sereu adscrits a un dels tallers. Us demanarem per al moment de la transició uns moments de paciència, ja que els serveis tècnics us enviaran, si ho volem dir així, cada un a la seva corresponent aula virtual. En aquestes aules ja separades,
cada un dels directors dels tallers farà una exposició inicial, donarà tot seguit, d'acord amb la dinàmica del taller, l'entrada al debat entre els diversos ponents. Cap a les 10 del dematí aniríem cap a les conclusions dels tallers i a les 10 i 10 ens tornarem a connectar tots aquí per tal de fer escoltar les conclusions dels tres tallers de manera successiva i jo mateix procediré al tancament de la jornada. Ben tornats, em sembla que tornem a estar tots integrats en la sessió conjunta després del desenvolupament dels tallers. Sense més problemes, s'han pogut, tot i les ortopèdies digitals, s'han pogut desenvolupar de manera prou encaminada amb alguna dificultat, si ho entenc bé, en el taller. Bon dia i bona feina a tots. Donaríem ara tot seguit la paraula als tres coordinadors dels tallers per tal de que, molt breument, en uns 3 minuts, cada un ens resumissin les principals aportacions que s'hi han fet i després procediríem a tancar. Ho faríem pel mateix ordre. Començarà Antoni López Gay, que en el taller que han tractat les dinàmiques de segregació residencial i urbana. Toni, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies. Ha estat un taller enriquidor. Hem participat totes les persones que estàvem dintre del taller. Hem parlat sobre la segregació, sobre la gentrificació, no? Hem definit la segregació urbana com aquell procés que separa diferents grups de població en funció de les seves característiques, sovint socioeconòmiques i d'origen. Hem vist i hem relatat la importància de les polítiques públiques per reduir aquesta segregació i, en el fons, també la desigualtat, no? Hem vist com es mostra la nostra metròpoli, no? Sabem que és una metròpoli on ara ens hem de fixar, no? Un cop superada la suburbanització dels 80, 90, 2000, ens hem de fixar com es mouen les peces d'un puzzle amb uns límits definits d'aquesta ciutat metropolitana, ja urbanitzada en la seva gran majoria. Llavors ens hem de fixar com la població es mou en funció de les seves característiques sociodemogràfiques, no? Sabem que les nostres ciutats tenen nivells de segregació elevats, no? Tenim fronteres molt importants dintre del nostre territori urbà, i que els grans vectors de segregació a casa nostra són els ingressos, molt lligat també amb l'origen de la població, no? I alerta, la població que acostuma a mostrar uns nivells més alts de segregació són les classes més benestants, no? No només són la població amb menys condició, no? amb un nivell socioeconòmic més baix, la més segregada, sinó que és al contrari, normalment la més rica, benestant, és la més segregada, no? El paper de l'habitatge és clau, amb un profund canvi en el règim de tinença, les poblacions més vulnerables també abocades al tema del lloguer. Hem parlat de la gentrificació com una forma peculiar de la segregació, no? Perquè a sobre d'estar segregats també hi ha una substitució de la població, no? En aquesta competició per viure en determinats sectors de la ciutat. Com aquesta gentrificació que en la darrera dècada s'ha expandit d'una forma clara a molts barris també ha estat vinculada amb un efecte dominó de la segregació, no? Aquesta població que no podia viure en aquests espais més gentrificats anava a viure a altres espais i a la vegada tensionava aquests mercats d'habitatge i es podria estar donant un efecte dominó que al final abocaria a la població amb menys recursos cap a sectors més perifèrics, amb pitjor accés a tot tipus de servei, no? I arribem a un, no? Hem arribat a un moment actual amb un futur marcat clarament per la pandèmia, no? I aquí han sorgit moltes preguntes, tenim algunes evidències, però sobretot tenim poques respostes, no? I hem parlat del tema del mercat de l'habitatge com a element clau d'aquesta configuració socioespacial, no? Què passa amb els apartaments turístics, si va cap a un mercat residencial, si pel fet de que els ingressos baixarà el preu dels habitatges, de com molta població, fins i tot la que està més afectada per la crisi, patirà i no podrà fer front a aquest habitatge. Després han sortit uns temes molt, molt interessants relacionats amb anar més enllà de les dades i mirar la població, no? I aquí ens hem centrat en el tema dels desnonaments, no? Les persones que pateixen aquestes situacions, no? Els desnonaments, i hem parlat de la població invisible, no? I per aquí tenim molts drames, no? Població que fins i tot no pot arribar a habitatges de la taula d'emergència perquè no ve d'una situació de desnonament prèvia, sinó que
bàsicament ens han expulsat de l'habitació que tenia rellogada. No? Aquesta població invisible, no? Cada vegada és major i amb el tema de la pandèmia sembla que anirà més a l'alça. Hem parlat de la participació dels fons d'inversió internacional, també aquí han sorgit hipòtesi, com pot afectar el tema de la regulació del preu del lloguer. I hem parlat, com no, de tot el tema de la sortida de la població de Barcelona, molt vinculada a aquelles capes socials que poden teletreballar, l'impacte que poden tenir els espais d'arribada, no? Que també anirien a la mateixa línia d'una ciutat més segregada. No? I ens hem quedat una mica amb la idea de que si per algun lloc hem d'anar, aniríem cap a aquests increments de la segregació després de la pandèmia i el paper, no? El paper molt important que han de tenir les polítiques públiques per una mica apaivagar o evitar aquests escenaris als que sembla que aniríem. I amb això ho deixaria aquí. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Toni. Moltes gràcies a tots els participants en aquest primer taller. Donaríem la paraula ara a Helena Cruz. Breument, Helena, si et plau. Helena. Ara sí. Moltes gràcies. Nosaltres també hem tingut un debat enriquidor que ha girat entorn a quatre conceptes de la vulnerabilitat urbana entesa, no? Com aquells espais que acumulen múltiples dimensions d'exclusió social i relacional, el teixit associatiu, diguem-ho així, tradicional, les accions col·lectives que desenvolupen pautes organitzatives formals, pràctiques d'innovació social que són de caràcter cooperatiu i que tendeixen a generar formes alternatives d'accés a béns i serveis i, finalment, el concepte de la densitat institucional, és a dir, com es produeix la presència i l'acció de les administracions i de les institucions en el territori. Hem constatat que la forma d'analitzar la densitat institucional és a través de la presència i la distribució dels equipaments en el territori i que aquesta distribució es produeix de forma desigual quan ho analitzem en relació amb els diferents graus de vulnerabilitat dels barris de l'àrea metropolitana de Barcelona i com els equipaments educatius i esportius són aquells que tenen una distribució menys igualitària, bàsicament perquè els equipaments educatius privats i esportius privats tenen un major pes en aquells barris més benestants. Tanmateix, també, l'associacionisme es presenta una distribució socioespacial desigual, amb una major presència en aquells barris més benestants respecte als més vulnerables, una qüestió que ha generat algunes sorpreses per part dels assistents, una certa perplexitat a aquesta qüestió, i en canvi com hem pogut veure com les pràctiques d'innovació social són aquelles que tenen una distribució menys desigual en el territori en termes d'aquells àmbits més vulnerables, però es constata que perquè emergeixin no es produeixen en aquells àmbits extremament vulnerables, sinó que hi ha d'haver-hi unes mínimes vulnerabilitats que suscitin la necessitat de combatre-les, però també uns entorns on hi hagi uns mínimes capacitats per poder organitzar-les. Quines altres qüestions hem constatat? Doncs que els barris vulnerables de l'àrea metropolitana tendeixen a ser els mateixos al llarg de les dècades, és a dir, els vermells sempre els tenim ubicats en major o menor intensitat en les mateixes zones, com barris centrals en els quals hi ha equipaments de referència a nivell de ciutat i metropolitans com el Raval continuen sent barris amb grans nivells de vulnerabilitat i aquí s'ha posat de relleu el factor dels processos de substitució de la població com a element que dificulta l'arrelament i la generació de xarxes comunitàries.
La problemàtica o el repte d'intervenir en barris vulnerables sense que després es produeixin processos contraproduents i que reverteixi en contra en el sentit de que expulsi la població amb majors necessitats d'aquests barris per un increment de pujada de preus del sòl i el repte, per tant, de com des de les administracions s'han de i s'haurien de poder posar els recursos suficients per poder compensar les desigualtats en les xarxes comunitàries i en la generació de teixit associatiu. En aquest sentit, una de les accions que es produeixen en barris vulnerables són les de tasques de cures de dones que són molt invisibilitzades perquè en barris vulnerables segurament hi ha dificultats perquè es produeixi un cert enxarxament i associacionisme i per tant ens hem acabat preguntant quines actuacions des de l'administració es poden fer o s'estan fent per reforçar aquest teixit comunitari associatiu o d'innovació social. S'han exposat algunes actuacions concretes, com una línia de col·laboració que té l'àrea metropolitana amb el tercer sector en favor de la digitalització de les entitats o l'eina dels plans d'acció comunitària com a mecanisme per reforçar les xarxes comunitàries d'aquests barris. Doncs moltes gràcies també, Helena, per la vostra aportació. Passaríem ara també breument la paraula a Carles Donat, que ha coordinat el tercer dels tallers. Breument. Hola, bon dia. Mireu, el punt de partida del taller que hem treballat nosaltres sobre segregació urbana i finances locals està la constatació de les desigualtats en els ingressos entre els municipis metropolitans. Ja s'ha comentat al llarg de les jornades, però només per recordar tres xifres. No? Prenent com a referència el període 2012-2017, dels pressupostos liquidats dels municipis de la regió metropolitana de Barcelona. La mitjana d'ingressos són 1.309 euros, la mediana 1.222, el mínim 765, el municipi amb menys ingressos, i el màxim 3.979. Si descomptem alguns casos extrems, el màxim es podria situar en 2.049, amb tot molt lluny dels 765 que seria el mínim. Com ja s'ha comentat al llarg de la jornada d'ahir, aquestes diferències tenen la seva explicació en bona part en les diferents bases fiscals dels municipis, que no es compensen mitjançant les transferències, la qual cosa dona lloc a una situació d'inequitat en els ingressos dels municipis. Per aprofundir les causes d'aquestes diferències, conseqüència dels ingressos, en el taller que hem realitzat s'ha posat l'enfocament en la segregació residencial, amb una hipòtesi de partida que, si m'ho permeten, té certa contundència. La segregació residencial és una de les principals causes de les diferents bases fiscals dels municipis. Repeteixo, la segregació residencial és una de les principals causes de les diferents bases fiscals dels municipis. En un altre context històric o territorial, aquesta situació potser no seria especialment remarcable. En canvi, en un context de llarga i intensa integració metropolitana com és el nostre, on els canvis residencials i, per tant, la segregació residencial es produeix sovint superant els límits municipals, sí que ho és de remarcable, per les conseqüències que té sobre la cohesió social i territorial. Anem per parts. En primer lloc, l'aproximació que hem fet nosaltres a la segregació residencial l'hem fet considerant tant els barris benestants com els barris vulnerables. Ja ho comentava el meu company Toni ara fa un moment. La segregació residencial s'entén no només per la concentració dels barris o de la població en barris vulnerables, sinó cada vegada més i principalment per la tendència a la separació dels grups socials amb més ingressos de la resta de la població. Per traslladar aquestes dinàmiques que es refermen en els barris, nosaltres hem tingut que traslladar aquests processos dels barris als municipis. I per fer-ho hem establert una tipologia en quatre municipis. Municipis amb seccions benestants, que són 44 a la regió metropolitana, 27%. Municipis amb seccions vulnerables, que són 19, el 12%. Ja vam veure ahir l'Eix Bessó, del Llobregat i alguns altres municipis de l'àrea metropolitana. I municipis en seccions en tots dos extrems, tant vulnerables com benestants, en els quals s'ha destacat la ciutat de Barcelona i les ciutats de l'àrea metropolitana. Doncs bé, a partir d'aquesta tipologia hem vist que pel que fa als ingressos, els municipis amb seccions benestants són els que més ingressen, 1.278 euros per càpita. Els municipis amb seccions vulnerables ingressen un 17% menys. I els municipis amb seccions en tots dos extrems, principalment aquests municipis de l'àrea metropolitana, atenció, ingressen un 25% menys.
que els municipis que només tenen seccions censals benestants. Per què aquestes diferències d'ingressos municipals per càpita? Aquestes diferències es donen des del nostre entendre i amb les dades que hem anat analitzant i presentant per les diferències que es donen en els tributs, en les bases fiscals que no són compensades amb les transferències. D'aquesta manera, l'elevat pes dels impostos relacionats amb el perfil socioeconòmic de la població en les bases fiscals fa que es produeixin aquestes desigualtats. Per exemple, el pes dels impostos relacionats amb el perfil socioeconòmic de la població en les bases fiscals dels municipis l'any 2016 a Catalunya, és a dir, l'IBI, l'impost de vehicles de tracció mecànica, principalment, però també el de transmissions de sòl, representa el 85,2%. Aquesta base fiscal, aquest percentatge, com poden deduir les persones que haurem assistit a aquestes jornades, estan molt relacionades precisament amb el nivell adquisitiu de la població, amb aquesta separació dels grups socials del territori. No hem analitzat només els ingressos dels municipis metropolitans, sinó també la despesa social. En aquest cas, els municipis amb seccions benestants són els que tenen menys despesa social, 91 euros per càpita. Els municipis amb seccions vulnerables són els que tenen més despesa social, el 29% més, 128 euros per càpita, malgrat que tenen menys ingressos, com acabem de veure. I finalment, els municipis amb seccions censals en tots dos extrems tenen un 19% més de despesa social, 112 euros. Per cloure, com hem afirmat al llarg de les jornades i hem corroborat amb dades i amb el debat que hem tingut amb la resta dels assistents al taller, que on hi ha més necessitats, més perentòries, més bàsiques, es disposa de menys ingressos. És a dir, en els municipis on hi ha més concentració de població vulnerable, precisament on hi ha més despesa social per càpita, es disposa de menys ingressos per càpita. D'aquesta manera, en aquests municipis es poden destinar menys recursos a altres capítols dels ingressos que ahir l'alcalde de Granollers ens especificava. Per exemple, a despeses, a recursos d'infraestructures de ciutat, perquè s'han de destinar precisament a aquestes despeses socials. En canvi, en aquells municipis on hi ha menys necessitats bàsiques, perquè la seva població és més benestant, es disposa de menys ingressos. En aquest cas, precisament, aquests municipis, com que no han de destinar tanta despesa social, poden destinar més recursos a infraestructures de ciutat. I aquesta és la paradoxa que es mostra en estudiar la segregació residencial i les finances locals. Ho deixo aquí. Moltes gràcies, Carles. Moltes gràcies a tots els participants. Són exactament ara les 10:30, és a dir, l'hora que hem de cloure. Hem analitzat en aquestes dues jornades la problemàtica dels recursos municipals en la regió metropolitana de Barcelona. Problemàtica que es fa particularment punyent amb la situació que travessem. En la nostra jornada d'avui, a més, hem volgut entrar en aquelles que són les causes de fons de la desigualtat en l'àmbit metropolità dels recursos amb els que compten cada un dels municipis que ens donen la situació que ara ens comentava en Carles Donat. Ho hem fet des del punt de vista de la segregació, és a dir, de la tendència que porta els grups socials a separar-se sobre el territori, i Antoni López Gaia ens deia, atenció, no és només pel fet de que es releguen els qui menys tenen a determinats barris a través del mecanisme de mercat, sinó també, i a vegades potser en primer lloc, per la secessió dels qui més tenen, és a dir, per la tendència dels qui més tenen a separar-se dels altres, i això, òbviament, té relació amb dues qüestions, que és la distribució de la renda i el tema del mercat de l'habitatge. Per tant, aquí hi ha una primera línia. Si volguéssim incidir nosaltres sobre el tema de la distribució dels recursos, hi ha una primer vector d'intervenció, que és, òbviament, el tema de la distribució de la renda a través de polítiques estructurals, també el tema de l'habitatge. Hem analitzat, en segon lloc, la qüestió des del punt de vista de la vulnerabilitat territorial, i això és el que ha tractat avui el taller segon, i Helena Cruz ara ens comentava com paradoxalment tenim que en aquells territoris on més caldria la presència institucional, on més caldria la densitat institucional, són dissortadament aquells que compten amb un menor nivell d'equipament. Però
No és només això, és a dir, no és només que la renda i els serveis de l'administració estiguin positivament correlacionats sobre el territori, sinó que també la capacitat de la ciutadania de donar resposta a través d'exercicis, de pràctiques d'innovació social a les necessitats existents, tampoc és del tot tampoc està igualment distribuïda, sinó que ens deia l'Helena i ens deien els participants en el segon taller, està relacionada molt estretament amb el capital social, i això ens porta també a la paradoxa de que ben sovint allà on caldria més organització ciutadana, moltes vegades per manca d'aquest capital social no es produeixi. I finalment hem analitzat, ara ens ho explicava en Carles Donat en les seves conclusions, com tot això es reflecteix en la distribució dels ingressos. La conclusió que segurament se'n deriva és que no hi poden haver en aquestes condicions solucions de caire excepcional. No hi ha solució municipi per municipi, sinó que cal, per un costat, planejament, polítiques urbanes que tinguin relació amb veure de quina forma es pot mitigar i anar atemperant els processos de segregació i, per altra banda, allò que és obvi, una reforma del sistema de finançament local i de governança metropolitana. Això és el que han donat, segurament deixant moltes coses fora, han donat de si les nostres jornades. Agraïm de nou molt, molt cordialment la participació de tots, en particular dels tres experts que han volgut coordinar els nostres tallers, i us saludem fins a la propera vegada. Moltes gràcies a tots i a totes.